L'Emma és mare de dos adolescents i forma part de l'AMPA de l'Institut Bellvitge de l'Hospitalet de Llobregat. Avui participa a un taller sobre seguretat parental a internet, a Torrebarrina, un equipament municipal de la ciutat. Com a mare, perquè bueno, tinc dos fills adolescents i estan... Potser penses que ells saben més que tu, no?, d'aquest tema de les xarxes socials i d'internet i bueno, una mica posar-me al dia, perquè potser una mateixa també pensa que ja ho sap tot i segurament no, no? I després com a AMPA, perquè també estem a les xarxes socials, tenim un blog i tot el tema aquest de la seguretat a l'internet i de la privacitat a les xarxes socials, no?, també ens interessa, no?, per si de cara a les mateixes famílies o als propis alumnes els hi podem fer arribar alguna informació al respecte, no? Clar, tema de la privacitat sobretot, perquè els nois es fiquen a l'internet com qui parla pel carrer amb l'amic i no és això, no se'ls parla amb un amic, no? És una cosa que està allà al núvol i ells segurament no són conscients de fins a on poden arribar aquelles coses que ells fan o diuen al Facebook, al Twitter o allà on sigui. Aquesta activitat ja s'ha fet i es seguirà fent a altres municipis del territori català. A iniciativa de les AMPAs de Catalunya, el taller s'ha incorporat al catàleg formatiu de la Diputació de Barcelona, que inclou activitats adreçades a famílies. De fet, el taller està pensat sobretot per pares i mares, però també per educadors d'entitats. L'objectiu és reflexionar amb tots ells sobre l'acompanyament que fan els adolescents en l'ús d'internet i de la tecnologia i aconsellar-los sobre com ser més actius en la prevenció de mals usos. Com que en el taller es parla d'aspectes de la reputació, de la seguretat de l'internet, de situacions a les xarxes socials o de maneres de fer denúncia o conèixer els continguts de la xarxa, també hi ha una vessant social al voltant del fet d'utilitzar internet a algunes edats. I el que pretén és mica compartir en aquests tallers doncs, bueno, les temences, les pors, els riscos i intentar doncs, minimitzar-los, no? Però també desvetllar doncs, tot un aspecte de continguts adequats per les edats, perquè una mica l'estratègia familiar es pugui construir. Segons Tomàs Moré, responsable de conscienciació i formació del CSICAT, no es tracta només de conèixer les eines, sinó de saber afrontar els diversos aspectes i situacions d'internet. A la sessió, els pares tenen accés a ordinadors per poder experimentar i, a més, comparteixen les seves experiències i pors. Una de les principals és la seva falta de coneixement sobre les xarxes. Bueno, una de les principals pors és pensar que com a pare doncs, potser va molt per endarrere respecte als seus fills. Nosaltres el que venim a dir és que hi ha un aspecte que com a adult no poden renunciar a tenir, és que ells tindran una mentalitat més crítica i una aptitud en quant a abordar aquests temes que ha de ser d'acompanyament, de confiança amb el menor, i per tant el menor no pot... És a dir, possiblement ha deixat de tenir un suport digital en els seus pares, però sempre tindrà el suport afectiu familiar que és necessari per tenir confiança i resoldre els problemes. I llavors, més enllà dels continguts de la xarxa, és el fet de tenir un recolzament de qui em pot donar un cop de mà a resoldre un problema que com a menor no puc fer sol. Tot i això, Moré insisteix en que els pares no han de renunciar a ensenyar també en aquest àmbit i han de poder ser crítics, això sí, sense controlar i deixant corda l'experimentació i la privacitat. Durant el taller també es plantegen 14 activitats per desenvolupar o bé durant la sessió o bé després a casa. Si esteu interessats en acollir algun d'aquests cursos, podeu consultar la web www.internetsegura.cat.